11 empreses de Mallorca participaran a la London Design Fair per obrir-se espai en el mercat de l'interiorisme internacional. Aquestes marques, que es presenten amb la denominació de Made in Mallorca, compartiran un pavelló de 63 metres quadrats per mostrar els productes artesanals realitzats per tallers de Mallorca. Made in Mallorca és una iniciativa pública o privada organitzada per les empreses participants, la Conselleria de Treball, Comerç i Indústria i la Cambra de Comerç. L'any passat assistiren 5 empreses. Enguany són 11 les marques que seran en aquesta fira, que començarà dijous que ve i finalitzarà diumenge. Podrien entrar, per exemple, a una sabata. La verdad estamos muy emocionados, nos parece una oportunidad única para poder mostrar lo que el trabajo que realizamos aquí en la isla afuera. Fer contactes, mirar si agrada el producte i si podem per això fer contactes per allà i que puguem encara importar, exportar el nostre producte. L'experiència va ser molt bona, molt positiva i la veritat és que s'ha notat. Llavors hem tingut clients que ens han cridat arrel d'aquesta anada allà i per això enguany hem volgut repetir.